El Servicio de Asistencia y Recursos Culturales, SARC, de la Diputación de Valencia, porta mesos acostant el teatre als més xicotets de la província. Creat en la dècada dels anys 80, el SARC continua complint calendari, any rere any, assistint als municipis valencians en matèria cultural. De alguna forma acerca la cultura a todos los pueblos, pero en todo su ámbito, tanto en la cultura con la música, como en el teatro, como en la danza, como en espectáculos, todo aquello que la Diputación quiere dar a conocer, quiere ofrecer a un pueblo, lo hace a través de un SARC. Aquellos municipios más pequeños que, por su imposibilidad económica, no pueden realizar temas o todos los temas culturales que desearían. A escases semanas, porque concluye el año, el SARC continúa la seua ruta. En esta ocasió, junta Simonet el Mandrós de la companyia El Vall de Sang. Oi, quin mal de panxa! Clic, tinc una idea! El SARC és una porta que tenim per a entrar en circuits de teatres, no? De les poblacions de la província de València. No? El fet d'estar en Isegatalec suposa que tingués una mica de treball. No? Una posada en escena molt cuidada, en la que Raimon i Puxeritos emprenen un viatge de contes, d'aventures, de jocs i cançons, a partir del qual coneixerem curiosos personatges. La gallina se quería casar con la princesa, pero la reina la hacía pruebas y después al final se casan. La filosofia d'aquestes activitats no és tan sols el teatre. Es tracta d'acostar al públic valencià l'ampli i variat patrimoni cultural de la terra valenciana. Treballar el que és el patrimoni que tenim de cultura popular, no? Tant a nivell de contes i de rondallística com també de música, no? Que tenim un patrimoni molt viu, no? I que pensem que cal potenciar. No? El Servici d'Assistència i Recursos Culturals de la Diputació de València és una autèntica porta d'entrada al món professional per a aquestes companyies valencianes. Una oportunitat laboral per a aquests joves artistes.